El 2022 se cumplen los 100 años de que se fundó oficialmente la Cofradía de Pescadores de Ibiza. Sí que es verdad que ya había una actividad comercial, asociativa de los pescadores desde muy antiguo, pero por legislación que se aprobó durante aquellos años, pues obligaba a hacer unos estatutos, a fundar unas organizaciones, digamos, que estuvieran oficializadas. Y durante estos años, 2020, 2021, 2022, pues fueron muchas las cofradías que realmente están ahora, van a cumplir el centenario. Vaig sortir, començar a sortir a la llagosta en 12 anys. I llavors em vaig anar a la mili, en els 20. I en els 20, en 21 vaig tornar a pescar a la llagosta, gerret, palanca, tot el que pesca en els barcos petits. I, abuelo, ¿qué diferencia hay entre estos dos barcos que hay aquí? Este es un barco de artes menores y este es un barco de bow, que es un arrastrero. La marca Pies Nostro nació en el año 2008. En 6 horas garantizamos que un pescado que estaba nadando lo puedes tener en la mesa de cualquier restaurante de la isla de Ibiza. Y eso para nosotros es muy importante. La frescura, la calidad y el valor que tiene nuestro pescado. Llavors posaves 15-20 xarxes i agafaves unes queixonades de roges i rascasses i rates i aranyes i molt de peix llavors. Però ara apenas ha canviat el 100%. Estan valorats per part de l'administració local i per part de l'administració insular. Molt, sempre s'ha posat tingut molt en compte. Per ser que som poca gent, perquè és així, però sé que som molt poca gent, som un sector que se m'ho té en compte. El repte més gros que jo tinc ara mateix és un futur de la mà i dels pescadors. Això és el repte més gros que tinc. Que sí, hi havia molt de peix una volta? Sí. Sí, diverses voltes hi ha hagut molt de peix. Inclús un dia em van agafar tant, que es va rompre el bou i no agafàrem res. Anàvem en el lot en el cine, diu, i la millor mitja pel·lícula, quan estaves allí a la mar de com tenen el lot i això, es presentava el patró, i vinga, fulano, fulano i fulano, li deia al comandador, treu-me'ls, que m'anam a la mà. El último que entra en el barco, hay que coger la cocina. Bueno. Ara feia de cuiner el meu cosí, però llavors jo, antes venia ell, feia de cuiner. Quan se'm anava vaig tornar a ser de cuiner. Y digo yo, el que se dormía porque la encontraba la comida caliente y empezaba... Ese, el que se dormía no comía. Antes hi havia més peix de totes les classes i més venta, sobretot en Sujarret. El que va, crec que aquella primera fira el que va demostrar és que la gent sap menjar gerret, i menjar peix en que sigui petit, en que tinga espines, que sempre s'excusa, no, per els lots un peix de tallada que si no té moltes espines, allí vaig veure que tothom sabia triar espines, tothom menjava, tothom va degustar i a tothom li agradava, no? Molta gent que critica els barcos de rast, és perquè no tenen ni idea. Si nosaltres deixem de treballar, la mà dins 4 dies serà el bessorer més gros, ja ho és, però encara serà molt més bessorer que no és ara. Jo m'he fet 6 dies darrere la cella grossa dels colombrats, fondejats, que l'aigua passava per damunt silla, i 6 dies allí esperant que calmés. Ramon Molio i Ribas. Este senyor, el padre Rompescotas, naufragó en el año 42. Ahora yo creo que el problema un poco número uno es que está todo demasiado politizado. Le vaig dir un dia que ella es anava a jubilar allà i que jo volia pescar i em va dir que sí, amb una condició que era que canviés el barco, que ja estava molt vell i que necessitava una reforma i que es quedava petit i que si volia pescar havia de fer un canvi de barco i així ho vaig fer. Ara, tot i estar jubilat, si un dia vaig amb ell, encara disfrut, encara disfrut.